¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. Què tal? Molt bona nit. Benvinguts a este casal de Telesafor. Encetem un nou programa en aquesta nit ja descomptant dies per a la Setmana Gran de les Falles, que està a punt d'arribar, però nosaltres estem fent el calentament així al casal i, per descomptat, anem a comptar amb totes les festes que celebren a la comarca de la Safor, no sols a Gandia, la seva capital, sinó també a pobles com Oliva, com Tabernes i com el protagonista que tenim aquesta nit així, Xeraco, sí, han sentit bé. Xeraco és una altra població que celebra falles a la comarca de la Safor i que ho celebren molt ben celebrat, ja que dir-ho, eh? Tenen dos comissions falleres, però ho viuen molt, molt, molt intensament i amb molts actes que ara esbrinarem els nostres convidats que ja tenim així al plató del casal. Comencem, per supost, amb, jo crec que l'abanderat, no?, de totes les festes de la població de Xeraco, com és el seu alcalde, Avelino Mascarell, que el tenim aquesta nit amb nosaltres. Avelino, què tal? Molt bona nit, benvingut. Molt bona nit, un plaer. Un plaer per a nosaltres estar així i comptar amb la teva presència per a que ens contes com van i com funcionen les falles i, per supost, totes les festes del poble, no? Però ens centrem en les festes falleres, les festes de Xeraco, que no més importants que les del poble, les patronals, no? Unes festes que van començar al 97, si no crec mal, i a poc a poc han anat consolidant-se la població, no? La veritat és que sí, i ho fan amb moltíssima il·lusió, i el poble, doncs, mos agrada, som un poble que mos agrada les festes i tal, i el complement de les falles, que no és tan antic, almenys com les festes locals, però sí que porta una dinàmica en la que s'integra molta gent del poble, participa, i, bueno, i és una setmana que disfrutem, bueno, una setmana, i tot el prèvio, presentacions, activitats, cabalgata, i la veritat és que omplin el poble de festa i d'alegria, i això és el que vol la gent, vol aquesta videta que mos donen les festes, i les festes de les falles. És una festa molt, molt xula i la que el poble la disfruta. T'estàvem preguntant fora de càmera si vos faltaven més festes perquè us apunteu a tot, però, bueno, els moros o cristians i els castellers estan ahí pendents. Jo no sé si n'hi ha alguna festa més, però si no s'apunta a Xeraco, no? Bueno, tenim les activitats que fem a la platja, les festes del poble, bueno, i ara ja, pues, les festes de falles en les que estem disfrutant-les ja, perquè ja estem en presentacions, sabem que tenim la cabalgata i alguna activitat més, i estem ja, pues, en eixa ganeta de disfrutar-ho, perquè al final ja tenim gana de festa, i després d'estos anys que ha sigut complicat, pues jo crec que enguany ja hem més il·lusió i hem més expectatives de disfrutar-ho sense restriccions. Exacte, perquè a més, Xeraco va celebrar una festivitat de germandat, o així ho van dir, o van proclamar als quatre vents, i aquesta germandat fallera en setembre de 2021, és a dir, no es vau quedar sense falles, no?, entre cometes. Bueno, dins del que es podia fer, doncs ho vam disfrutar. No és el mateix, no és el mateix clima, no és el mateix ambient, però, bueno, ja n'hi havia ganes d'activitats i, bueno, jo ja esperant a que tornem un poc a la normalitat, que hem après molt el que va ser allò, però, bueno, ja ha passat, i llavors ara toca la dinàmica de tots els anys, la nostra tradició de falles, perquè ja són més de 27 anys que portem en marxa, i crec que ara toca ja disfrutar com cal i que la gent
gent que està implicant les falles, pues que se ho disfrute com toca, no? I que nosaltres que estem fora pues puguem veure-los disfrutar i que ho disfrutem en companyia d'ells, també. De segur que sí. Ara parlarem més en profunditat de lo que són les falles d'esta localitat de Xeraco, però anem a parlar amb les dues comissions que hi ha avui representades a esta població, les dues úniques comissions, però que comissions grans i amb molt de pes. Tenim els seus dos presidents. Anem a contar primerament amb Emilio Muñoz de la Falla La Foguera. Sí, enhorabona per este nomenament, per esta presidència i, per supost, crec que és la més antiga de la població, no? Però de mucho. De mucho, ¿no? Més de la meitat de lo que és la falla. Jo crec que amb un bagatge com el que tens tu, no?, en esta comissió i en el poble, ben orgullós, no? Sí, sí, sí. Una falla que va... Quin any va néixer en concret? En el 97. En el mateix any que comencen les falles, sí, a Xeraco. Sí, en el 97. Va haver una quadrilla de xiques que es va empenyar i va muntar i d'ahir pues, els homes van tindre que seguir. Quants sou en total a la comissió? Som ara sobre 200. 200 persones. Per a una població no massa gran com és Xeraco, tindre aquestes 100 falleres molt fort, no? Sí. Molt important, no? Mm-hmm. Teniu quasi més cents que qualsevol falla. Hem anat pujant amunt i estem sobre els 200. Bueno, esta és la falla La Foguera, però tenen una altra falla. Segon mil·lenni. Alejandra Romero, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, també presidenta de la comissió. Una comissió que quants anys té, més o menys? Just quan va començar el segon mil·lenni. Just tindrà... I es diu... Segon mil·lenni. Segon mil·lenni, exacte. I, per supost, que compteu també amb moltíssima gent, no? Sí, sí. Més o menys estem al mateix nivell que les dues falles solen atraure el mateix nivell de falles. Com naix esta comissió? És a dir, es fixeu o éreu falles de la primera comissió i vau dividir o com es forma? A veure, n'hi ha ben falles d'altra comissió i altres també va ser més pues amics, igual que en la foguera, i podien fer falles i uns per altres falla muntar. Ja ho teníeu ahí, de partir d'ahí, la cosa feta. Sí. Conteu-me un poc com són les falles a Xeraco. Ens ha avançat algo Avelino, però Emilia, Alejandro, conteu-me un poquet en què consisteixen o com podem atraure al públic que està veient per a que acudisquen a veure aquestes dues falles. Jo què sé, pues mira, ara fem la presentació d'ells, l'altra setmana ja tenim la cabalgata i ja no parem. Són unes falles com qualsevol població de la comunitat valenciana, no? Sí, sí, el que passa que nosaltres, a veure, no sols és per als fallers, són tots benvinguts. Nosaltres, la nostra carpa està oberta, al igual que la foguera. Qualsevol veí de Xeraco no és de són fallers i es tanquen. No, estem oberts, les dues falles, a tots els veïns, a parents i a gent del voltant. Tots som benvinguts a disfrutar de les falles i totes les activitats que puguem fer, que són més o menys s'equiparen per un poc personalitzades de cara a Gandia o altres poblacions, perquè fem cosetes que són més personalitzades de cada falla. Clar, jo he estat investigant aquestes comissions falleres i teniu regina del foc, de la festa, de l'art, teniu tots els càrrecs que se poden tindre, no? Al cap i a la fi es tracta de sumar, imagina, no? Exacte. Sí, sí. A veure, nosaltres com no tenim el que és la fallera major del poble, cada falla nomena a una fallera major i a una fallera major infantil, acompanyada del seu president infantil i del president. I cada una de les comissions trau regines de tots infantils, majors, les que estiguin disposades a acompanyar a la fallera major i també a la resta de la comissió. Les presentacions les feu per separat? Per separat, sí. Cada comissió teniu el vostre dia, imagina, sí, no? Sí, sí, sí. Normalment nosaltres no funcionem com els altres, nosaltres les fem ara en febrer. Aleshores, Emilio la va fer fa dues setmanes, nosaltres ara estem en plens nervis perquè tenim la nostra presentació
jo este cap de setmana i preparatius a tope i ja... S'arrimeu un poquet més si cal a les festes falleres per a que coincidisca un poc una festa, sí. La presentació en les falles, no? Sí. Per no deixar tant de... De temps d'espai, no? Sí. El que passa que sí que celebrem, per exemple, el mitjan faller en setembre, després estem fent tot al llarg de l'any, estem fent activitats perquè nosaltres, a veure, tenim lloguers que pagar, tenim subvencions i ajudes de l'Ajuntament i de Generalitat, però tenim que merejar-nos molt durant l'any per traure diners i que tirar les falles avant. Quan comencen les falles a Xeraco? Quin dia és el que arranquen? El dia 17, el dia 18? Nosaltres es comencem el 16 a muntar i a partir d'ahir pues, ja... El dia de la planta oficial és el dia 16, no? El dia d'aquesta tenen que estar ja totes les falles plantades. Bueno, les dues falles. Veure, en este cas, quatre, tampoc no? Tampoc és... Si estan, pues estan, i si no estan... Sí. Bueno, no en teoria, ningú. Sí, però... Tampoc, no teniu premis, exacte, és a dir... Exacte, tampoc és una competició de... No teniu rivalitat entre les dues comissions, no? De qui planta o qui no planta. No, ells, per exemple, per... Clar, nosaltres, al ser... Són comissions menudes, doncs depenem molt de la gent, de la força que hi hagi en la mateixa comissió. Mm. Aleshores, si és el dia 16 o el dia 15, depèn de la disponibilitat de cada un, doncs la muntem. Els actes oficials que teniu... Són 17, 18 i 19, no? Sí. El 17 que teniu a Xeraco? Nosaltres arrepleguem les regines i les falleres majors arrepleguen a les regines i a la fallera d'honor, en este cas. I ells tenen una arreplegada este any de president infantil i president. Però això com funciona? Bueno. És a dir, feu una cercavila per a arreplegar a tots els de reines? Sí, tot el món és vestit. Això, després de tants anys, pues, també que vinguin a fer un viatge. Ja està bé jo d'anar a per tota la gent, que jo anar dia per tot el poble. Molt bé, clar que sí. 14 anys. Ni més ni menys, saps? 14 anys. Què simbolitza el nom de Fallera d'Honor? Quin significa? És una persona que no és forçament de la falla, és una persona que ha col·laborat i que col·labora en la falla desinteressadament, aportant el que siga, o dolços, o diners, o fent promocions, per exemple, les rifes, col·laborant tot el rato en les activitats de la falla i fent-la gran. Això és el dia 17? Això és el dia 17. La cercavila que feu de replegament? Sí. A tots els càrrecs. Dia 18, imagina que hi ha un tipus d'ofrena... Sí, ells comencen... Bueno, dir-ho tu millor. No, que comences de matí. Nosaltres de matí ja peguem la volta a tot el poble, anem a missa aquest dia. És per la vespre. M'imagino que feu una cercavila per tot el poble, comencen abans que vosaltres. Sí, però ells, per exemple, tenen la verge, van fer una verge... A la verge li peguem una volta pel poble. Pel matí, el dia 18 de matí. La portem a missa i a dir-li passen el manto els xiquets i el major i el que vulgui i tornem a eixir i una volteta i a dinar. Molt bé, això la vostra falla de la foguera. Però en el cas del segon minani, per exemple, aneu per un altre costat. Nosaltres pel matí, per exemple, fem la replegada del president infantil i de les mascotes. Este any tenim una mascota i anem a fer-li la pleitesia als dos. I després anem a fer un passacarrer així prou divertit. Intentem coincidir els dos, almenys per visitar-nos. Dir molt bon dia, m'ho fent la casalleta, Emilio. Molt típic, no? Molt típic. I ja ho venen, també convidem les dues falles, convidem a les autoritats, o bé el dia 18 o el dia 19, perquè vinguin a dinar. I després per la vespre sí que nosaltres fem la globota, vosaltres també fan globota, i després per la vespre ja fem l'ofrena a les dues falles. Conjuntes. Sí. Anava a preguntar-vos si teníeu algun acte en conjunt. Sí. Sempre hi ha un acte, diversos actes en comú. Està la cabalgata, per exemple, que també la fem conjunta. Este any, per exemple, farem les albaes el mateix dia. Exacte, les albaes també les fem el mateix dia. I són molt divertides, també.
I res, i el dia 18 fem l'ofrena, fem una xicoteta processó, i després el dia 19 sí que anem a missa. Les dues comissions. Sí. Pel matí, les xiquetes de les dues falles llegen i tot, participen. I després, pues, per la vespre, fem la processó al Sant Josep. Ja teniu la crema de les quatre comissions, de les quatre falles, exacte. Avelino, com es fa per a tindre un poc l'organigrama festiu de la localitat? És a dir, incorporant a les falles, ho mescleu en les festes del poble? És a dir, o no tenen res que veure? No, les festes són en agost i ells tenen la setmana fallera, que no és la setmana, sinó n'hi ha un prèvio, n'hi ha una sèrie d'activitats que organitzen durant l'any, com la del mig any faller, que és una cosa que és prou novedosa i que està funcionant molt bé i que la gent del poble ho disfrutem perquè anem tots. Per exemple, la corporació municipal es posen d'acord un dia a dinar a una o a l'altra o a sopar, ens posem d'acord i visitem, participem en les dues falles i després cada un per lliure pues, anem també tant a una com a l'altra. Pues, avui si anem a la verbena, jo personalment, ja no com a alcalde, pues, si avui veig a la verbena d'una, la demà a la de l'altra, intentem posar-nos en les dues i participem, perquè de vegades el que diuen, no? Que no és una falla tancada, sinó que és una falla oberta, participativa, sí, en la que la gent del poble pot anar i n'hi ha activitats en les que integren a la gent del poble, igual que a la societat civil, a la part de la corporació, que també participem en les dues, i bueno, ja anem fent algunes cosetes en les que treballem en ells. Tenim, per exemple, Protecció Civil, que col·labora, que és un organisme de l'Ajuntament, però que està molt implicat, perquè també tenim la sort de que en la qüestió de què és apagar el foc i tal, i controlar un poquet, pues, s'encarreguen ells, col·laboren en els bombers, i bueno, és una cosa que li donen un poquet d'al·licient. Sí, no? La categoria està del poble, no? És un poble menut, que tenim dues falles, que això ja és un orgull, i també tenim una agrupació de Protecció Civil que participa i els ajuda. Després tenim pues, tot el que porta durant l'any, no? L'Ajuntament intenta posar a disposició d'ells els recursos que tenim, perquè som un poble menut, però bueno, però intentem ajudar-los una miqueta i la veritat és que ells col·laboren també, perquè no només és la setmana de falles, sinó, per exemple, la cabalgata de Reis, venen els Reis i ens diuen necessitem ajuda de la gent del poble. I de totes les associacions, pues, una de les més nombroses i més participatives són les dues falles, perquè participen, col·laboren en l'organització i en el desenvolupament de la cabalgata de Reis, ajudant-los. I, bueno, i així n'en tenim moltes. La sucreria, que es muntava en la playa també, participaven, o en qualsevol acte en què es requereix una miqueta d'ajuda, que hem que tirar mà a l'Ajuntament de qualsevol associació, pues, és, possiblement siguin de les més col·laboradores i les més implicades, i això és molt d'agrair per un poble en el que necessitem que la gent ens ajudi, i, bueno, i agraïts a les falles perquè ho fan, tant les activitats culturals són molt implicades. A més, vosaltres sí que teniu una ajuda important a les falles, una aportació econòmica o d'algun tipus o d'una forma per a que ells es retroalimenten i puguen donar al poble aquesta festivitat, no? Sí, la veritat és que sí, no penses que és massa, eh? Jo sí, crec que es queda un poc curta. No s'estirem molt. Jo no he dit res, Sí, mos costa prou anar... La veritat, jo no deixo de reconèixer que per tota la feina que fan i tot, hi ha associacions que tenen altra línia de subvenció i tal, i a lo millor estan més, i entonces jo crec que les falles haurien d'estar un poquet més, que bueno, que això tindrem que anar parlant-ho, sí, i subsanant-ho, perquè la veritat és que col·laboren molt i a lo millor la subvenció havia de ser més proporcional a lo millor a la tasca que fan. Però clar, bueno, perquè sí. la gent que està moltíssima gent de les falles, tant d'una com de l'altra, també participen activament de les festes de la població. Imagina, clar, el poble no dona per tant. Quan signen el conveni de la subvenció, el que s'acorda és que ells puguen també col·laborar. Vull dir que no és que es donen els diners perquè facin la seva activitat, sinó que té que tenir una repercussió en el poble. I per això estic dient que, clar, hi haurien de valorar una miqueta més perquè són associacions molt participatives. Entonces, la subvenció està sempre condicionada a que ells facin una sèrie d'activitats. Entonces, com compleixen, pues, igual s'havia d'ajustar un poc més i esperem que en els pròxims exercicis, més pront que tard, pues, que es pugui subsanar perquè ells necessiten molts diners per anar fent activitats, a part de totes les col·laboracions que fa l'Ajuntament, perquè la Brigada està al seu servici, tenim moltes coses que fem, clar. Però sí que és de veres que són mereixedors d'un poc més. Bueno, a poc en el temps, imagina que... Però mal que això queda gravat
perquè no pot dir que no ho ha dit. Sí, ara que... Bueno, imagine que és un conflicte d'interessos en comú, bueno, és a dir, el poble, si el poble va bé, la falla va bé i viceversa, no? Al final es tracta d'això, de que en el poble ja és com un revulsiu festiu en forma de falles. Parlem dels monuments. Jo no sé si vosaltres, o serà con este cas, en les vostres comissions aposteu per el monument, o el monument és un afegit més a lo que és la festa. No sé, cada falla com ho veu, o si ho feu més o menys equitativament. Pues, nosaltres, sobre els diners que solem tindre, pues triem el que n'hi ha. Veure, pleguem ahir, pues ahir pleguem. Ve el que fa les falles i diu, pues això puc donar-vos en aquests diners. I, pues, I se fa sobre el pressupost que vosaltres sobre el que teniu. Sí, nosaltres també sobre el pressupost, però nosaltres que som molt festerets, i tirem més per la festa. Més que per el monument, no? El monument, sobretot per les xiques, que siga el més guapa que siga, el dels majors ja... bueno, és diferent, però, bueno, tenim el nostre monument correcte i això, però nosaltres tirem més per la festa. Tu què opines, Abril? Tal vegada hi hauria que invertir més en el monument i que si la cosa coneguera un poc més per... Bueno, per invertir més en el monument, l'Ajuntament havia d'expulsar una mica igualment. L'Ajuntament i la pròpia comissió, és a dir, no més l'Ajuntament. Nosaltres disponem d'uns diners i ja no podem... No n'hi ha més. Sí, però bueno, les falles també treuen d'altres, a més d'altres institucions, també d'entitats privades, no? De la loteria, de la propaganda, del llibret... Les mateixes quotes... Sí, però n'hi ha molt de gasto. Durant tot l'any estàs pagant alquiler, llum, aigua... Sí, però sou 200 fallers censats. En 200 fallers censats... Les quotes de Xeraco no són les d'una gran ciutat. No. Vale, jo ho desconec i vull que m'ho expliqueu. Nosaltres paguem 90 euros. 90 euros anuals de quota. Anuals. És molt baixet. Que és un preu que és baixet, entonces costa una miqueta. I és de veres el que estàvem dient, que cada una té el seu criteri i cada una té el seu encant, no? Vull dir, una és més participativa de la festa com a tal, l'altra és més del monument, i això és el bonic de la diversitat del poble. Les dues fan uns monuments xulos i tal, i jo dono fe, perquè jo també, quan tenia dedicat al transport, les he portat i les he muntat algun any i he disfrutat en ells del que és la planta, i la veritat és que fan uns monuments guapets, que no pots comparar en grans ciutats, perquè no tenim tampoc... Que en València n'hi ha monuments pitjor que el que muntem nosaltres, sí, la però pitjor. No, jo era per comparar-nos amb les falles de secció especial i de primera de València. Que m'he anat a València, no m'he anat a Sigandia, m'he anat a València. Jo estic 20 anys en València treballant i he vist falles que he dit... Diferència n'hi ha de la meua esta. Evidentment, en cada ciutat pues, arribes on s'arriba, depèn dels barris, depèn de lo que tinguem. Col·laboreu, o millor dit, impliqueu un poc a la gent del vostre barri on se munten les falles, o a nivell a replegar diners o demanar col·laboracions? Demanem a tot el món. A tot el món. A tot el poble per igual és dos comissions, no? No teniu barris estipulats, a mi em toca aquesta part, a mi... Els veïns de rodant a la falla, per almenys els meus, molt les veiem així un poquet. Però, per exemple, jo visc molt a prop el carrer just darrere de la foguera i jo soc presidenta de l'altra falla, que estic a l'altra punta del poble. Però això ella no s'entera. Ahir jo també no he contat que teniu alguna cosa de rivalitat. No. Que és sana i és bona. També no hem de ser una monotonia, tampoc. No. Sí que mos veiem, mos fem alguna casalleta. Emilio i jo, sí. Sempre. Jo la visité a ella, i si ella visité a mi, pues... Sí, lo que toco. Abelino, s'han plantejat la creació d'alguna altra tercera comissió? O sigui, o t'ha vingut alguna proposta? No, això, a proposta d'iniciativa de l'Ajuntament, no havia de ser. Crec que això és una iniciativa social, que van veure molt bé una fa 27 anys i l'altra un poquet menys, però molt seguit. Llavors, jo crec que en cas que un hi haguera un altre i tinguera una certa repercussió, doncs potser l'Ajuntament apostaria igual que les demés. Però n'hi ha que n'hi ha una iniciativa. Jo crec que en dos falles... Ho teniu... Jo crec que sí, i no són unes falles tancades, vull dir que el que vol participar, participa, i això és molt bonic. Entonces, si n'hi hagués una tercera, doncs es tiraria avant, com en tots els pobles, però de moment nosaltres estem satisfets i orgullosos de tot el treball que fan. Sol passar que de vegades en alguna comissió hi ha un tipus de disputa i són famílies, es dispersen i es funda una altra comissió. Ah, és possible. Sí, hi ha hagut alguna... Podríem fer-ne un
a l'any que ve a la platja, no? Si volen, també, el barri de la platja. El cost és molt elevat, és començar. Sí. I molta faena. El cost és molt elevat i molta faena. Sí, té que estar la gent molt implicada. Per exemple, nosaltres ho veiem del mitjà en faller, depèn de la gent que s'implique d'un any a l'altre, fem un monument, perquè aquest monument sí que el fem nosaltres. Uh-huh. Aleshores, este any passat vam fer un barco que va començar en... Era un... quatre baúls i va acabar seguint una bèstia. Una falla en condició. Nosaltres ho vam fer més fàcil. Sí. El ninos que teníem indultat, també es va imposar. Sí. I va fer palla. Sí. Però cadascú fa el que pot en aquest moment. Vale. Però és sobretot que la gent sàpiga on dirigir-se, és un lloc que és social, que és cultural, promou la tradició valenciana, el sents orgullós de quan el vistes, el canvia claro. Tot. Jo, per exemple, em vaig fer fallera per les meus nebots. I fa 7 anys o 8. I jo pel meu fill. I ja hi estem. Mm-hmm. Perquè, clar, el mig any faller, esteu parlant del mig any faller, quant és el mig any faller? El setembre. Setembre. I organitzeu, per lo vist, un bon sarau, no? Sí. Les falles són les que s'impliquen, són les que ho treballen, l'Ajuntament col·labora, vull dir, però són elles les que porten la veu cantant i la veritat és que fan una tasca complementària. Ja t'he dit, Xeraco és un poble fester i que la gent s'encarregui aquestes coses, però està molt bé, perquè al final l'Ajuntament fa molta activitat cultural i tal, però el que triomfa és el que té l'iniciativa social, perquè l'Ajuntament podem col·laborar, però si no tens la implicació de la gent, com ho fan en les falles, doncs, bueno, les festes no funcionen igual. Sí. La veritat és que nosaltres es deixen navegar i es fan el que volen nosaltres, doncs, a col·laborar i ja està. I la veritat és que un complement molt xulo a mitat d'any que està molt bé per anar complementant l'activitat cultural no del pareu, poble. Perquè teniu en agost, la primera setmana d'agost, les festes de la localitat, sí. I després ja teniu en setembre el mig any faller. És un no parar. Jo imagino que ja els morts cristians seran per a l'octubre, no? Estamos en ello. Bueno, la veritat és que ha sigut un plaer tindre-vos esta nit amb nosaltres en el casal, perquè hem descobert una nova població que fa falles a la comarca i no sabem exactament com funcionàvem, volíem que mos contàreu un poquet i que també, de pas, que esteu així al plató, convidareu a la gent a que s'apropara, que vos visitara, que gaudirà amb vosaltres. Hem dit, o heu dit vosaltres, que sou falles obertes a tot el món. Com convidem a la gent a que vinguin a Xeraco? Simplement a veure, a disfrutar, a sobretot estar tranquil, veniu amb molta gana de festar. Moltes ganes de... Bueno, nosaltres en la falla és carpe diem i a disfrutar i a veure molta casalla negra. Casalla negra? Ahí, i res, i disfrutar-ho. Bueno, anote? Sí, apunta. O tindré que anar a provar-la allà. No, si vens millor. Podem convidar-lo un dia que fem una ronda, els quatre. Està convidat. Exacte, moltes gràcies. Sí. I sobretot convidar-los a tot el món a que passen per allí, per Xeraco, dia 17, 18 i 19, per a celebrar aquestes falles 2023, que van a ser ja normals, definitivament. Sí. Bueno, normals no, van a ser superiors, perquè després de lo cansats que estem de no, agarrarem amb més força. Com et diuen, el burro per la finestra, no? Ho agarrarem amb més força. Pues moltíssimes gràcies als dos presidents, de la falla de la Foguera, i de la falla del segon mil·lenni, que és quan es va fundar aquesta comissió de Xeraco. Avelino Mascarell, alcalde de Xeraco, gràcies per haver vingut, per haver-nos contat una miqueta més coses de Xeraco, però si no ho sabien. Tot un plaer acompanyar-vos i donar a conèixer a la comarca que Xeraco és un poble amb molta activitat festera i tenim un exemple molt potent i molt gran en les dues falles, de les quals ens sentim orgullosos, i com han dit els dos presidents, pues convidar a tota la comarca a que visiten Xeraco, que mereix la pena. El dia d'aneu a les 12, puntuals, no? La crema. Sí. Per supòs. Vale. Si no retrasen els bombers. Vale. Però, és que els bombers primer estan, o que per si en dia, o no sé,
i quan poden venen a Xeraco. Vamos, que si mos pilla les 5 del matí no passa res, no? No tenim per en Casa Ja Negra. En aquest punt són pobrets. Venen quan poden. Gràcies a tots i als tres per vindre. Gràcies a tots vosaltres per haver estat una nit més així al Casal. Recordem que continuem, que anirem desgranant poc a poc el que queda per a Falles 2023, ahí, que ja està al cantó. I nosaltres des del Casal vos convidem a que connecteu Telesafor i s'informeu de tota l'actualitat fallera. Fins a una pròxima vegada. Bona nit. Adeu. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Llar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat el Casal.